ja en el mes de novembre, van començar amb una jornada en què li deien al govern i a tots els grups de representació parlamentària que des de PIMEC, i en aquest cas crec que també els agents socials, exigíem el fet de que tinguéssim pressupostos. Ha sigut una negociació llarga, ens hagués agradat que hagués sigut en menys curt espai de temps, però jo penso que avui, en aquesta convocatòria que ens ha fet el Partit Socialista de Catalunya, doncs d'alguna forma el que li hem manifestat és la nostra satisfacció perquè aquesta petició que feien ahir es va fer realitat i per tant per nosaltres volien fer una manifestació com hem vingut fet i com hem fet avui a la reunió de felicitació i satisfacció per tindre pressupostos. Entrant en el detall dels pressupostos i sense atendre al coneixement de la lletra petita, com se sol dir, sí que és veritat que per nosaltres en els pressupostos hi ha alguns elements que són importants destacar. Primer, el fet de que per primera vegada als agents socials i econòmics també se'ns indiqués la possibilitat d'arribar a acords i consensos que es tindrien en consideració, per nosaltres ha sigut important també veure reflectit en aquests pressupostos, en la informació que tenim, que n'hi hagi una clara inversió, en aquest cas i compromís en la part de la reindustrialització. Aquest és un tema per nosaltres molt important, ho van fer en la proposta que feien com a agents, però també, i parlava amb la senyora Alicia Romero, de que han quedat reflectits encara quasi 200 milions més d'incorporació als 680 que s'havien posat en el Pacte Nacional per la Indústria i que en aquest cas demanaven com a concreció per poder tirar endavant aquesta reindustrialització que és absolutament necessària per al moment de canvi que d'alguna forma necessitem. També veure qüestions com la simplificació administrativa i en aquest cas l'oficina, allò que li diem la finestreta única, que quedi contemplat per nosaltres també és un element fonamental, el valorem positivament i lògicament aquí hi ha aspectes que són fonamentals i que estaven molt enquilosats i encallats en aquests moments que no feien que se tingués una resposta clara. Més bé, posicions maximitzades que feien o impossibilitaven que es poguessin portar a terme qüestions fonamentals com les infraestructures. El fet, i des de PIMEC ja havien fet propostes en aquest sentit, que n'hi hagi hagut un compromís per generar una taula en la que realment s'arribin a consensos per donar una solució a la interconnectivitat, en aquest cas que tenim que tindre a Catalunya, el considerem com un element molt important i que no quedi només amb una declaració, sinó que realment es pugui portar a terme aquesta millor i més connexió internacional. I també ens hagués agradat, i també ho hem manifestat en la línia que feia ara el president de Foment, que es queda una mancança en aquests pressupostos i és tractar la fiscalitat que tenim absolutament no competitiva en l'entorn que tenim més proper. I per tant la fiscalitat és un element que haurem de posar damunt de la taula perquè lògicament és un element no només de competitivitat sinó de creixement en el que realment necessita també d'aquest diàleg, d'aquesta búsqueda de consensos i d'aquests canvis que ens exigeix en aquests moments els canvis que s'estan produint. Per tant, satisfacció, veient que d'alguna forma n'hi ha algunes partides que el que demanem és la seva celeritat, atenent que lògicament fins al mes de març no es podrà posar en marxa aquests pressupostos i per tant intentar que aquestes taules i aquests acords no només hagin quedat recollits en els pressupostos sinó que durant el desenvolupament de l'any se'n vagin concretant.